Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Quantes persones coneixeu que porten el nom d'algun personatge d'una novel·la que els seus pares estaven llegint mentre estaven esperant aquest infant? Jo en conec unes quantes. La meva cosina, per exemple, es diu Mila per solitud. I també tinc una amiga que es diu Colette per la Colette. Indiscutiblement, els noms dels personatges marquen. De fet, tenim un personatge principal i un secundari que tenen nom. Ara, els figurants no els hi posem nom perquè el nostre lector no hagi de perdre temps memoritzant un nom que tampoc no és fonamental. Posar nom és donar existència als personatges. Avui parlarem d'això, de posar nom als vostres personatges. Avui us ajudem a triar els millors noms per als vostres personatges. Parlem amb l'autora de literatura infantil, Esther Ferran. I llegim The Blue Flower, de Penelope Fitzgerald. Segurament, si penseu en les grans històries que us han emocionat de la literatura, també del cinema, pensareu en els seus personatges i en el nom. Si us dic el nom d'alguns personatges, de seguida ve la història. El nom dels personatges és tan important com el nom mateix dels títols dels vostres llibres. Per tant, no pot ser una cosa banal. No pot ser una cosa que digueu, mira, doncs es dirà Laura. No, si us plau, Laura no, perquè és el nom més posat a la literatura. Cap problema amb les Laures. La meva cosina es diu Laura i me l'estimo un munt. Però no cal que el vostre personatge es digui Laura. Podem dir-li molts altres noms. Com posem nom als nostres personatges? Primer, el nom ha d'encaixar amb el personatge. Si tu tens un personatge com el Gran Gatsby, James Gatsby, no li posaràs Jordi Muñoz, que cap problema, que jo conec també alguns Jordi Muñoz que me'ls estimo moltíssim, però no sé si serien el Gran Gatsby. Gatsby, com sona, no? El nom ha d'encaixar amb el personatge. A què voleu que soni el nom del vostre personatge? Què és? Què representa el vostre personatge? En aquest sentit, també penseu en com li direu. Si tot el nom només és una part o un nickname, un sobrenom. No és el mateix dir Elisabet, que Bet, que Eli, que Lili, i cada un implica unes coses diferents i no canvieu perquè t'avalareu al lector. Per tant, penseu quin nom encaixa segons la personalitat del vostre personatge i quina fórmula d'aquell nom utilitzareu a l'hora que el narrador parli d'ell. Si estàs escrivint Anna Karenina, no pots posar-li als teus personatges Bob. Has de buscar un nom de la longitud de la categoria del teu personatge. És molt diferent que tinguis un personatge que es digui un nom molt curtet que es digui Prince Stefan Oslovich, no sé què. És molt diferent. Doncs pensa en la longitud del nom, perquè això afecta la lectura i afecta la percepció que tindrem sobre aquell personatge. 3. Abans us deia, penseu en si li direu Bet, Eli, Lili, Elisabet, i pensa-hi bé com el narrador presenta aquell personatge i com els altres personatges el veuen, perquè això pot ser molt interessant. Imagineu-vos que el narrador presenta el personatge com Elisabet Brown. L'Elizabeth Brown fa això i fa allò altre. I llavors li ve algú i li diu Lily. Ja saps que aquella personatge té molta més complicitat i d'on li ve aquest Lily, no? Quan estava escrivint, ens recordaran, la Christiane Vulpius diu Christiane Vulpius, però la seva amiga li diu Crystal. I això ja li dona aquesta familiaritat, aquesta proximitat. Penseu en aquests nicknames. Per exemple, Huckleberry Finn, en realitat es diu així en el títol, però el narrador tota l'estona li diu Huck. I de fet, l'única que té cognom és la Miss Watson, que és com el personatge terrorífic civilitzat, no? Que per això se civilitza perquè té un cognom i ja li vol donar aquest preu, no? Aquest valor negatiu i més llarg, més encursetat. Penseu en això, en l'ús dels sobrenoms, de parts dels noms per caracteritzar també el personatge. 4. Lo-li-ta. Experimenta amb el so del nom del teu personatge. Severus Snape, Bilbo Baggins. Us fixeu com sona? La repetició, l'aliteració de so
No és perquè sí. Els autors hi han estat un temps per pensar-ho. Experimenteu. Com sona aquell personatge? És malèfic? Ha de sonar sever, com Severus Snape? I Snape? O ha de sonar suau? O vols que sigui contradictori? Que es digui pis i que sigui terrible, com a un llibre de la Toni Morrison? Busca o la contradicció o que sigui directe, però el so també ha de tenir un sentit. 5. El sentit de la paraula. Jo, a 7 dies de Gràcia, tenia una senyora, un personatge que es deia Consol, perquè volia consolar, i era el consol de la família. Per exemple, la Mariana es deia Mariana perquè és la mare de... L'Anna és la mare de totes les dones, per tant, del que volia parlar era la mare de les dones, de totes les dones. Penseu en quin sentit té, de què ens està parlant aquell nom i què li abocarà en el lector. 6. El nom ha d'encaixar en la teva història. Seria molt estrany que es digués Bob i hagués crescut i nascut a Barcelona. Estrany. Home, ho podries justificar i seria específic, però millor que encaixi. Si la teva història passa a un lloc concret, doncs, home, si passa a Japó no li posis Ming, no? S'entén, perquè llavors ja tens un error terrible. Que t'encaixi en lloc, que també t'encaixi en temps. Ara, si poses un personatge petit, un nen petit que es diu Josep Maria, ja l'estàs caracteritzant molt, perquè o es diu Biel o es diu Blai, és el que hi ha. En canvi, per altra banda, si és d'un moment determinat, d'un temps històric determinat, doncs igual, si és de fa 100 anys o fa 50 anys. Segurament fa 50 anys el nen es diria Josep Maria. I també el gènere. No és el mateix una novel·la de terror, un thriller, una novel·la més romàntica, perquè també et donen personatges diferents. Seria molt estrany que una novel·la, o per exemple a Jocs de Trons, el personatge es digués Jordi. A Joc de Trons segurament no encaixaria. Buscar noms que encaixin a la nostra història i a tot el context que la rodeja. 7. Pots utilitzar temes. Per exemple, als Jocs de la Fam, el personatge principal es diu Katniss, la seva germana Primrose i la nena que protagonitza al principi de la revolta, Rue. Els 3 noms són flors. I també la rosa és molt important com a símbol en la història. Per tant, hi ha tot un tema que si el lector és atent, que a més als lectors els agrada caçar aquestes coses, ja ho relacionarà. Pots buscar temes. També hi ha autors que el que fan és posar-los per ordre alfabètic. El primer personatge que vingui, que apareixi, començarà a parar. El segon per B, el tercer per C, no? I així anar fent. Però com a mínim té com una certa coherència i una intenció que també pot ser simpàtica de cara al lector i a més creativa. 8. Si us han acabat les idees, un bon recurs és el diccionari de noms. Us passareu hores i hores i hores buscant noms. Un altre és quedar-te els crèdits de totes les pel·lícules, perquè allò hi ha noms de tot tipus i que et poden donar molta inspiració. I un altre és la vida real. Un dia la meva parella va donar un curs, va venir a casa. No t'ho creuràs, però avui he conegut un nen que llegeixo la llista i veig que es diu Hispano, de cognom. I després llegeixo el nom complet i es deia Lobo Hispano, un nen. I això és real. Clar, potser si ho poses en una novel·la et diran no, que això no és creïble, no? Però és interessant perquè et pot inspirar per moltes coses. La vida real inspira. I per últim, posa a prova els teus noms. Han de tenir 3 punts principals. Han de ser clars, s'han d'entendre, han de ser icònics, és a dir, s'han de recordar, perquè si no, no són interessants, i han de caracteritzar el teu personatge. Posa'ls a prova, els hi dius a uns amics o a persones de confiança amb qui parlis sobre escriptura o amb qui puguis confiar, i els hi dius el nom. I a què els hi porta? Què els hi suggereix? Quin tipus de personatge visualitzen amb aquest nom? I a veure si encaixa o no encaixa. I no t'enfadis, perquè si no els hi agrada, doncs millor que ara puguis canviar que un cop ja estigui publicat. Un cop hagi passat aquest primer filtre, aleshores sí, vincula't amb el teu personatge i sent-lo, i sent aquell nom. És com una vegada ja has triat el nom del teu fill, que no el podries canviar? Perquè no es podria dir d'una altra manera, perquè és aquell el seu nom. Doncs aquest és el sentiment que heu de tenir amb els noms dels vostres personatges.
Avui us porto una lectura en anglès. Alguna vegada hem fet algun llibre que no teníem la versió en català i l'hem fet en castellà. La majoria us els portem en català, aquesta us la portem en anglès. Penelope Fitzgerald, que sí que teniu traduïda a la llibreria, no he trobat, pot ser que hi sigui, no he trobat la traducció de The Blue Flower i com que me l'he estudiat tant en anglès, ja em feia il·lusió portar-vos-la en anglès. És una escriptora brillant que era capaç de transportar-te en qualsevol situació, en qualsevol context, fins i tot moment històric, i que et semblés que estava passant en aquell moment, que no hi havia distància entre tu i la realitat del llibre, que no hi havia distància ni espaial ni tampoc temporal. I a més parlava de les persones diferents, que se senten una mica diferents a la resta, i s'hi acostava observant-los des de fora, com que estrany. I després, a poc se'ls feia més seus, fins que al final te'ls estimaves i paties amb ells i et senties com ells, que al final és el que ella sentia segurament. The Blue Flower és l'enamorament de Novalis, que va ser un gran poeta alemany, un dels primers que va fer créixer el romanticisme. Posterior a Schiller, va ser un dels alumnes, va estar dins la influència de Schiller i també de Goethe, i es va enamorar d'una nena, no sé per què era una nena, perquè era molt joveneta, i es van casar. Es van casar i al cap de molt poc la noia va morir. És la història d'aquesta relació i quina és la vivència d'ella amb aquesta malaltia i fins a la mort. És una novel·la romàntica, però és una novel·la romàntica del romanticisme, no romàntica, sinó del moment del naixement del romanticisme. I no està narrada com una novel·la romàntica, sinó que està narrada com una novel·la quotidiana, humana, contemporània fins i tot. Jacob Dietmüller was not such a fool that he could not see that they had arrived at his friend's home on the wash day. They should not have arrived anywhere, certainly not at this great house, the largest but two in Weisfels at such a time. Dietmüller's own mother supervised the washing 3 times a year. Therefore, the household had linen and white underwear for 4 months only. He himself possessed 8-9 shirts, no more. But here, at the Hardenberg house in Klostergrätz, he could tell from the great dingy snowfalls of sheets, pillow cases, bolster cases, vests, bodices, drawers, from the upper windows into the courtyard, where grave-looking servants, both men and women, were receiving them into giant baskets that they washed only once a year. This might not mean wealth. In fact, he knew that in this case it didn't. But it was certainly an indication of long standing. Fixeu-vos, comença amb un nom d'un personatge que és un observador, és un amic del protagonista, de Novalis. Jacob Dietmüller és un observador que entra a la família i arriba el dia de la neteja general i t'explica que habitualment es feia un cop al trimestre, però que en aquella casa es feia un cop l'any i es rentava tot. Això podia voler dir que eren rics o podia voler dir que no ho eren, com era en aquest cas. T'està parlant d'un dels conflictes de la història i és la manca de recursos o la decadència d'aquest tipus de famílies més aristocràtiques. També aquesta decadència cap al romanticisme, en el qual es deixa de valorar una sèrie de coses per valorar-se unes altres, com l'idealisme, l'amor romàntic, etc. Penelope Fitzgerald, fixeu-vos, és molt detallada, és molt descriptiva, però des d'una descripció molt propera, sense grans artefactes. I des d'aquí et porta a sentir els personatges. Primer observar-te'ls amb una certa estranyesa. Seran o no seran rics? Per què estan fent això? Com ho fan? I després, des de l'interior, a estimar-te'ls. És com si es qüestionés primer i després te'ls estimés, però d'una manera molt natural, molt planera. Si no heu llegit Penelope Fitzgerald, us la recomano. Hi ha The Bookshop, però també hi ha The Blue Flower, crec que és una de les seves
millors obres, entre d'altres. Sens dubte, una de les veus de la literatura contemporània. L'Ester Ferran és professora d'escriptura i escriptora. És l'autora de la sèrie de llibres infantils Poca broma, que narra les esbojarrades aventures de la Judit i en Johan. A vegades tenim novel·listes o escriptors més d'adult que ja els hi pregunto, com et va fer això del fet d'escriure, com vas començar? Però començar a escriure contes infantils, això encara crec que és una volta més. Sí, és veritat. Doncs, a veure, no va ser intencionat, De fet, jo estudiava a l'Escola d'Escriptors a l'Aula de Lletres amb la Mercè Company, que ella, clar, ja és tot un clàssic amb la literatura infantil. I vaig estar fent novel·les per adults, però llavors vaig voler atrevir-me amb això d'infantil. I m'ho vaig passar tan bé i vaig veure que sí, que me'n sortia, que he continuat. D'on et surten aquestes històries? De coses que veus, de coses que t'imagines de quan eres petita? De com? Les idees mai venen per la mateixa banda. Sempre sorgeixen d'una manera diferent. Sí que és cert que venen d'alguna cosa filtrada per tu, en algun moment, és a dir, d'alguna cosa que pots veure, que pots experimentar, que t'han explicat, que has sentit. Aleshores, per exemple, tinc la col·lecció de Poca broma amb la xocolata, Poca broma amb les vacances i Poca broma amb l'escola, que aquestes van néixer d'una forma com molt... de basar-me en anècdotes de la meva infància, que agafo l'anècdota, després tota la resta és inventat, imaginació, però sí que em venia de gust escriure alguna cosa d'humor, perquè no havia fet mai res d'humor, venia de llegir Groucho, que m'ho havia passat molt bé i vaig pensar, me'n sortiria, jo que sempre escric coses tan serioses, me'n sortiria fent alguna cosa d'humor. Em va venir molt de gust. I com que no sabia massa bé com fer-m'ho, doncs vaig agafar aquestes experiències de la meva infància i les vaig reconvertir, les vaig reinventar i tot va canviar, Però el que et vull dir és que cada història sorgeix d'una manera diferent. I què s'ha de tenir en compte per escriure per infants? La rigorositat és la mateixa que per escriure per adults. El que passa que sí que adaptes potser una mica el llenguatge, perquè en un diàleg en el que parla un nen no diràs faig això amb la qual cosa passarà això altre, no? No t'ho dirà, llavors ho adaptes al llenguatge, adaptes les situacions, però la rigorositat en la que escrius per mi és exactament la mateixa. El que passa que t'has de posar en el nivell de com pensa i sent un nen, i per mi això també és una dificultat afegida, tot i que, bé, en el meu cas, com que tinc la meva infància molt present, tinc també el meu fill que em fa tenir la infància molt present, doncs això ajuda a poder tenir la mirada d'ells. Com es toquen els temes difícils en la literatura infantil? Doncs... És una difícil, No, jo els toco amb naturalitat, però em trobo que el problema, que els prejudicis no els tenen els nens, sinó moltes vegades els adults, els pares, perquè el conte que també ara t'he esmentat de No t'oblidis de mirar per la finestra, i surt la mort. No és que jo volgués parlar de la mort en el conte, perquè no acostumo a voler parlar d'un tema, sinó que aposto per la història i la història va sorgint i apareixen temes, I en aquest conte surt el tema de la mort com un tema molt, molt central, Aleshores, els nens ho viuen com una cosa màgica, el conte, és que els hi encanta, és el preferit del meu fill. No ho viuen de la manera que ho podem viure nosaltres. Però en aquest conte moltes vegades em trobo amb els prejudicis dels pares que obertament m'han dit, mira, li agrada molt el conte de Gargalant, però és que no li compro perquè és que em sembla molt fort, I dius, clar, però és que és la lectura que tu estàs fent, però el nen fa una altra lectura diferent. Com et sents respecte al que tenies pensat que era escriure i publicar? Quina distància hi ha? Què t'ha agradat més del que t'havies imaginat i què t'ha decebut? El que m'agrada més és la professió en si, que clar, a mi l'ideal seria poder-me dedicar només a això, perquè és la meva vocació realment. El que passa que en aquest país és molt complicat, només dedicar-te a això és pràcticament impossible. El que passa que és cert que és un procés que no s'acaba mai, perquè sí que he publicat amb diferents editorials, però tot i així el camí, això no vol dir que t'aplani el camí i tot sigui fàcil, perquè tinc moltíssims manuscrits al calaix que allà estan, I no pel fet d'haver publicat
I bé, amb aquesta sèrie que et comentava ara, per exemple, em sembla que ja portem 7.000 llibres venuts. Bueno, això no vol dir que sigui fàcil encara el camí i encara t'has de, doncs, per cada obra que fas, has de fer tot el procés de saber-te vendre, de saber vendre l'obra, sobretot també, no? I saber on ha d'encaixar. Vull dir que aquest procés segueix sent-hi, si més no en el meu cas, aleshores, doncs, continua no sent fàcil, però, ostres, és molt gratificant perquè també hi ha molt esforç darrere, hi ha molts anys de feina, anys, i el fet de que quan et diuen que sí al primer llibre, doncs gairebé no t'ho creus. Avui us proposo un exercici diferent. Moltes vegades penseu la història i poseu els detalls. Avui us dono uns detalls i posareu la història. Quin és aquest detall? Un nom. El nom del nostre o de la nostra protagonista és Oakey Jones. Què fa el o la Oakey Jones? Doncs fins aquí aquest capítol de la pàgina en blanc sobre el nom dels personatges. Espero que us hagi agradat i que, si voleu, recupereu els altres capítols a FibraCat TV a la carta o a les meves xarxes socials. Escoltarem els vostres suggeriments i també llegirem els vostres textos si ens els voleu fer arribar. I recordeu que per escriure només s'aprèn a escriure.